Tots els espanyols tenen dret a un habitatge digne i adequat. Els poders públics promouran les condicions necessàries i establiran les normes pertinents per tal de fer efectiu aquest dret i regularan la utilització del sòl d'acord amb l'interès general per tal d'impedir l'especulació. La comunitat participarà de les plusvàlues que genere l'acció urbanística dels ens públics. Article 47 de la Constitució espanyola. I jo mai no creuria que tancaria l'últim Gen Random parafrasejant la Constitució espanyola, però estem l'any 2026, han passat quasi 50 anys d'haver-se aprovat este text i el seu compliment mai no havia estat tan lluny de la realitat. Pobresa, precarietat i fractura social és el preu a pagar en una societat en la que les persones joves no poden emancipar-se i trobar uns poquetets metres quadrats en els que desenvolupar una vida pròpia. Les ciutats canvien més ràpid que les persones i en molt pocs anys ja no reconeixerem els carrers que ens han vist créixer durant uns quants anys. El veïnat ja no està, els cafès d'especialitat i tendes de lloguer de bici han substituït el xicotet comerç dirigit al barri i el que està passant a ciutats com València o Alacant és alarmant. Entre expats, turistes, propietaris immobiliaris sense escrúpols. Terrible. La literatura no és que siga una llar en la que viure, però com deia la poeta alacantina Francisca Aguirre, un llibre pot ser roba d'abric amb el qual cobrir-nos. I avui anem a conèixer algunes històries literàries travessades per la casa o per la falta d'ella. I acaba esta xicoteta editorial amb una proclama del conegut pensador Benito Antonio Martínez Ocasio: «Ojalá que los míos nunca se muden». Hola, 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 hola. Bona vesprada, Ràfol de Salem. Bona vesprada a tots i totes. Podeu aplaudir si voleu, que s'escolte. Que es note que hem omplit l'últim programa de Gen Random. Hola a totes i a tots. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en un dia tan especial per a nosaltres. Avui fem la xerradeta inicial del nostre últim programa, superben acompanyades per Marc Fuster. Hola, bona vesprada. Tècnic del CDR de la Safor i Maria Martínez. Hola. Militant del Sindicat de Llogateres de València. Moltes gràcies per haver acceptat la proposta i en especial també a Marc i la resta d'integrants del CDR per haver muntat tot aquest sarau i fer-nos un lloquet. I també vull dir una cosa, que és que Marc va ser la persona que va organitzar el nostre primer directe en el Molí, sí? En Potries, Potries, sí, la primavera de 2022, que feia molt de fred aquest dia i avui fa molta calor i avui ens has organitzat l'últim. I plovia molt. Plovia molt, sí. Avui no et va pintar que vaig a caure ni gota. Així que es tanca un cercle. Sí, total. I com hem dit, avui estem gravant des del Ràfol de Salem, en la comarca de la Vall d'Albàdia. Sempre dic de Salem com si hubiera haver brujas por aquí, però no de no et pararé a tu dir això, Però bueno, a banda d'estar en el Ràfol de Salem, abans d'entrar en matèria, exactament, Marc, a on estem? Explica'm este lloc, este pati. Pues estem en una casa que antigament es coneixia, segons m'han contat, com a Ca Amalieta o Ca Pepito Perepau, no sé si corrobora el públic. Més recentment ha sigut Ca Faus o Ca Pilar, i també m'han dit que antigament havia sigut inclús un magatzem de gra. Pot ser? No sé qui m'ho havia contat per ahir. I bueno, conforme diu Leonor en el documental Les cases buides, pues és una casa que tindrà 200 anys o 300 anys, ja ho crec. Sí, és una casa antiga del poble, una casa que està catalogada, que està protegida pel seu valor patrimonial. I bueno, estem tancant la sessió des del CDR La Safor, que estem impulsant el programa de custòdia immobiliària. Això, contamos. Què és això de la custòdia immobiliària, perquè no ho conega? Pues la custòdia immobiliària és un servei que posem a disposició dels pobles on actuem per a que les cases buides no es llancen a perdre al temps que facilitem el lloguer en els pobles, perquè no hi ha oferta de lloguer. I la joventut pues, ha d'anar a les ciutats o viure en les cases familiars perquè no hi ha pràcticament lloguer. I la idea és pues, pactar una sessió a canvi de fer una inversió en la casa i durant aquest període nosaltres la fiquem en una borsa de lloguer. Així, la idea és que siga per famílies en xiquets en edat escolar per mantenir l'escola.
I aquest servei el podem desenvolupar perquè comptem amb el finançament de l'àrea de desenvolupament territorial sostenible de la Diputació de València i gràcies a això podem fer aquesta activitat també. La problemàtica de l'habitatge la coneixem, jo crec que tots i totes de sobre ara mateixa, no? No sembla que s'estiguen posant massa solucions llevat d'estos projectes que potser són un poc... Aquesta solució és partint de que nosaltres com a associació, dins de les capacitats que tenim, podem fer. Vull dir, és també una solució que no serà la solució màgica, perquè en aquest projecte pilot el que pretenem és valorar l'escalabilitat i la replicabilitat en altres territoris perquè sabem que sobre un 20% de les cases dels pobles estan sense gastar-se i això implica que es degrada. Doncs hi ha una espiral de degradació que convé parar perquè al final una casa molt degradada costa molt d'arreglar i és una situació que no és desitjable. Clar, però independentment d'això, la societat civil s'està organitzant o ja porta temps organitzada. Ja ho vam veure quan va ser la crisi del 2008 amb la PA, no? La plataforma d'afectats per la hipoteca, i ara ho estem veient en altres formes com els sindicats. Pots contar-nos, Maria, què és el sindicat de llogateres i per què decidiu constituir-vos com a sindicat? Què vos aporta aquesta forma d'organització col·lectiva que és diferent d'una plataforma o de la clàssica associació de veïns? Doncs el sindicat de llogateres és una organització que naix perquè són moltes les persones que vivim de lloguer i segurament són persones que no trobarem una altra manera d'accedir a una vivenda i a hores d'ara estem a València, però sí que és de veres que ens vam presentar al febrer d'este any, però l'organització del sindicat de llogateres com a tal va néixer en 2017 a Catalunya i a Madrid, que són els dos nuclis que hi ha, i bé, vull dir, naixem un poc per a posar un poc el fre a esta bombolla de lloguer que està havent arreu de l'Estat, no només així, sí que és de veres que a València concretament està ja adquirint diguem-ne, una dimensió com molt desaforada i bé, per això existim. I en molt poc de temps, a més, no? València és com que miràvem de lluny Barcelona com, però així estem superbé. Sí, mai no passaria. En qüestió de 2 anys ha sigut una bogeria. La setmana que ve se presenta un documental així, en esta mateixa casa, presentant millor el projecte no només d'esta casa, sinó de tot el pla del CDR de la Safor, i crec que podem escoltar un xicotet teaser com una introducció d'este projecte. Anem a escoltar-lo i ara seguim parlant. Teníem ahí fora un hort, però jo tenia arbres frutals de tota classe i estàvem en el centre del poble com si estiguem en l'horta. Als pobles hi ha moltes cases buides i sempre que hi ha alguna en lloguer en seguida desapareix. Gent que igual ja està complint de 28, 29, 30 anys, que igual vol viure d'una forma més tranquil·la i ja no estar compartint amb gent que no coneix. Dius, si jo que tinc una carrera estic treballant no puc accedir, quan podré accedir? Jo contínuament rep telefonades, correus, whatsapps. Sebastià, no n'hi hauria algun lloc que poguérem alquilar, alguna casa que estiguera bé per a poder viure? N'hi ha hidràulica a una part i hidràulica a una altra, però enmig no n'hi ha. Perquè l'animal no s'esverara. Jo això, per exemple, jo no ho sabia. Ens vam donar compte que, clar, no estava perquè no existia antes piso ahí. Acabem d'escoltar el teaser del documental Les cases buides, que precisament aborda la problemàtica de l'habitatge al món rural, que ens comentava Marc. Ens haguera agradat molt contar així avui amb la seva autora, Marta Ferrer, però no ha pogut ser i ens ha enviat un àudio per fer-nos en 5 cèntims.
Hola Quim, hola Lourdes. Voldria agrair-vos en primer lloc haver-me convidat a formar part d'aquest últim episodi del podcast. He crescut escoltant-vos i moltes de les meues reflexions, indefectiblement, porten la vostra empremta. Avui participe per parlar de les cases buides, el documental que hem impulsat amb el Centre de Desenvolupament Rural de la Safor, la productora valenciana Visualem i amb el finançament de la Diputació de València. Bé, a hores d'ara abordar la qüestió de l'habitatge és una tasca complexa i fer-ho sobre els habitatges buits dels nostres pobles encara ho és més. A través d'aquest film volíem plasmar històries i una realitat sovint invisibilitzada i d'una contradicció que hi ha a molts pobles, que és la gran quantitat d'habitatges que estan buits i també el gran nombre de gent que hi voldria viure. És una mirada al passat i al futur que defensa el dret a l'habitatge, l'arrelament al territori i la possibilitat de construir nous projectes per a joves i persones majors. Hi participen, entre altres veus, Manela Faus, alcaldessa d'Ador, Sebastián Maíquez, alcalde de Simat, però el documental tampoc pretén ser un anàlisi de dades, sinó un relat emocional en què contar històries de vida, entre elles la història de Filo o la història de Leonor, que són dos dones de diferents municipis de la Safor, de Beniarjó i de Xeresa, i conten un poc la seva història de vida vinculada a la llar. Arribades a aquest punt, voldria agrair a Marc el seu compromís amb aquesta qüestió i la seva voluntat per transformar una realitat que massa sovint sembla encallada en un cercle viciós. I per acabar, perquè al capdavall d'això tracta Gent Random, de literatura i de vida, recorde unes paraules d'Andreu Merino al seu llibre La ciutat sense veïns, que per cert vos recomane. El periodisme compromès ha d'ensenyar les conseqüències, però sobretot les causes. Ha de partir de casos concrets per obrir el focus i entendre què s'amaga darrere de cada realitat. Per això convé desconfiar del periodisme que només es preocupa de semblar asèptic, perquè massa sovint acaba sent inocu. I amb aquesta frase m'acomiade de vosaltres i vos convide el dia 26 de juny a vindre de nou al Ràfol de Salem per veure la projecció de les cases buides. Una abraçada. Moltes gràcies, Marta. Jo crec que ens has obert boca, no? O sigui, com que ens has fet ganes de veure el documental. Ara, Maria i Marc, potser vos faig una pregunta molt òbvia, però m'interessa que ho expliqueu cadascú des del seu, diguem, àmbit d'actuació o des de la seva perspectiva. Per què és important la lluita per l'habitatge, per exemple, Maria? D'acord. Per a mi, o bé, per al sindicat, millor dit, la lluita per l'habitatge és una qüestió que ens travessa a tota la societat. De fet, s'ha creat una fractura social, com bé heu dit en l'inici, i bàsicament és tindre un lloc on viure. Vull dir, per a nosaltres, per a totes nosaltres, la casa és un refugi, no? És un refugi de quan va malament el dia, quan tens, no sé, una problemàtica en la faena, arribes a casa, estàs amb els teus pensaments o compartint-los amb una altra persona, no? I bàsicament jo crec que tothom hauria tindre dret a tindre esta parcel·la d'intimitat o esta parcel·la compartida amb algú a voluntat, perquè ara mateix el que està passant també amb l'habitatge és que ens estan forçant, no, a conviure amb persones que potser no coneixem, o també s'està donant el cas, per exemple, a València, que hi ha moltíssimes famílies vivint en habitacions i a mi casos que ens arriben al sindicat són d'esta tipologia, no? I ens cau l'ànima a terra cada vegada que ho sentim, però al final una altra de les coses per les quals jo pense que és important la feina que fem nosaltres en el sindicat és que intentem empoderar a aquestes persones, no? Perquè jo també m'he empoderat, perquè estic vivint de lloguer a hores d'ara i estic pagant un lloguer bastant alt. I al final és que jo crec que conjuntament hem de donar una solució i una resposta a tot això. En el nostre cas, òbviament subscric tot el que diu Maria i en els pobles afegiria el fet de què passa en les cases que estan sense gastar-se. Perquè generen problemes que ens afecten a tots, o sigui, de salubritat, de seguretat, i afegiria que
com són cases tan velles, doncs, també són contenedors d'uns records i per mi genera una paradoxa que em pareix per lo menys curiosa, que és que eixa ferrament, aquests records, el fa que t'aferres al contenedor, a la casa, però no, i això implica que no li s'adona un ús, no? Potser en algun cas de setmana, algun tal, i clar, provoca la seva degradació. Entonces, clar, a la llarga estàs perdent també aquest contenedor i no generes nous records i afecta també a tot el poble, perquè al final un poble amb tantes cases buides, no? La vida del poble pues, es redueix. Maria, si he entès bé el que has dit, vosaltres esteu organitzant a gent que té problemàtiques amb el seu alquiler, no? I volia preguntar-te ja per acabar esta part, si des que existiu, que fa només uns mesos, heu rebut moltes demandes d'ajuda i si alguna persona que ens està escoltant té problemes amb el seu alquiler, com pot contactar-vos o formar part del sindicat de llogateres, si vols parlar-los? Doncs apel·le a totes vosaltres, persones que encara no sabeu que voleu militar en el sindicat de llogateres. No, és broma. No és broma, en realitat. Però si alguna persona té problemes amb... O sigui, per començar amb la pregunta que m'has fet, si hem rebut moltes demandes d'ajuda, és que hem de tindre en compte una cosa que és cabdal, que la gent no té ni idea de quan ve un caser, no? I li diu, mira, vull pujar-te el lloguer 200 euros o vull pujar-te el 500, com està passant ara mateix. Doncs hi ha molta gent que calla i que se'n va i això és un desnonament invisible. Aleshores, a tota aquesta gent, per favor, veniu a les assemblees llogateres perquè ahir donem resposta col·lectiva, donem assessorament col·lectiu. Vull dir, vosaltres podeu començar a formar part de la solució al vostre problema. I bé, si sou de València, entenc que estem en un àmbit, diguem-ne, més rural, no? Però si sou de València, que sapigueu que el dia 26 tenim una assemblea llogatera al COIP Santa Catalina, a l'Olivereta. I vaja, això. I tu, Marc, si qui ens escolta vol contribuir d'alguna manera perquè està interessat en alquilar una casa o vol cedir la seva casa buida al projecte que heu impulsat des del CDR, com pot fer-ho? Sí, doncs, bueno, a través dels canals habituals, xarxes socials. Nosaltres estem... les oficines estan en Rafael Cofer, poden acudir, consultar qualsevol cosa. Nosaltres també intentem tota la informació que pugui haver respecte a l'habitatge també publicar-la, o sigui que en qualsevol cas podem tirar la mà. Molt bé. Si no voleu afegir alguna cosa més? Que també ens poden seguir a les xarxes socials i contactar amb nosaltres mitjançant xarxes socials, que m'ha quedat així com molt èpic i molt... Pues moltes gràcies, Marc gràcies. I Maria. Gràcies a vosaltres. Un aplaudiment per a ells i ara continuarem nosaltres a soles. Sona L de Júlia, del seu anterior treball Casa, i no podíem no triar-les per sonar en un programa que hem dedicat a la casa. Ara acabem de fer una introducció de la situació actual, però ara ens centrarem en el nostre àmbit, que són els llibres. Com s'aborda la qüestió de l'habitatge, de la llar, de la casa en el plànol literari? Totes aquestes demandes que ens comentaven adés hi tenen cabuda en els llibres? No hi apareix directament la casa? I si ho fa, quin espai o quina centralitat té en el relat? Ja fa temps que venim pegant-li voltes a la qüestió i la veritat és que és un tema molt ample al qual podríem dedicar-li 10 capítols de Gent Random, però com sabeu avui s'acaba Gent Random, així que no podem fer-ho. I hem decidit acotar i crec que això ha sigut un poc el repte més gran a l'hora d'elaborar aquest programa, no? Perquè si comences a llegir qualsevol cosa fixant-te en el tractament que s'hi fa de la casa, t'adones que tot
seria susceptible de ser tractat sota aquest paraigua. Sí, per a qui no mos conega, perquè sé que molts mos ho escolteu des del principi, però veig moltes cares desconegudes i segur que estudien qui són estos dos. Bé, ella és Lourdes Frasquet i jo som Quim Ruiz i ja fa 6 anys que fem un programa de ràdio del que este és el seu últim programa parlant de literatura vinculada amb diferents temes i avui toca la casa, literatura i casa. I se'ns han ocorregut 3 grans blocs, no?, on podríem classificar algunes lectures que hem fet. Serien 3 concepcions de la casa. Ens les hem inventades nosaltres, o sigui que potser si ve algun sociòleg ens diu que està malament, però com és l'últim ja ens fa igual, no? És l'últim, però és el primer en què ens graven tant en vídeo i tant. Anem un tocament i gravamos, sí. No sé això després qui ho veurà, però... Ningú. Bé, el primer serà la casa com a espai quotidià, que és un poc el que comentava abans Maria, no? Este espai d'intimitat on tornes a casa després d'haver treballat. El segon seria un espai de memòria, que és un poc el que comentava Marc, no? L'abocador de records. I per últim, la casa com a espai de conflicte social, que realment és doncs, un poc la problemàtica que estem vivint en l'actualitat. I res, dividirem el guió en aquestes 3 parts i anirem comentant alguns exemples que ens sembla que ho aborden bé des d'alguna d'aquestes perspectives. Parlarem avui de molts llibres. I si algú s'avorrix, se'n pot anar, Podeu alçar-vos, com he dit abans, anar a pixar, agarrar una cervesa. Si algú va, que me porteu una a mi també. Sí, a mi també me'n pot portar, perquè ja... Bé, abans de començar, Lourdes, una pregunta importantíssima. Tu, al llarg de la teva vida, en quantes cases has viscut? Doncs ho he hagut de comptar i, si no m'equivoque, en 10. 10 cases. No te preguntaré en quants anys, que són els que tens, però... 32, ho puc dir, no passa res. Sí. Jo també ho he hagut de comptar. L'altre dia estava ahí fent números, buscant en la memòria. Això vol dir que són moltes. En 37 anys que tinc he arribat a viure en 14 cases. I sé que no sóc cap excepció. Si preguntem a qualsevol persona jove d'ací, segur que ale, per allà anirà. La pregunta és, com és possible vincular-nos a un espai quan saps que com a molt estaràs allí un any, 2... És possible construir alguna cosa pareguda a un sentiment de pertànyer a un lloc? Una quotidianitat desitjable? La primera concepció de la casa, la primera en la que pensem quan pensem en una casa, és l'espai domèstic, no? El lloc on vivim els nostres dies. En arribar a casa, trobem les sabates, saludar les mascotes, posar-nos roba còmoda, escarxofar-nos al sofà, llegir un ratet. Són coses que fem a les cases on vivim, perquè entre aquestes 4 parets és on ens sentim segurs, còmodes, i és baix aquest sostre on tenen lloc bona part de les nostres vivències personals. Però mira, començarem problematitzant això, perquè aquest espai de confort que estic descrivint en ocasions també se pot convertir en una mena de presó. Un espai d'una quotidianitat esclava, d'unes cures que te deixen molt poc de temps per tu mateixa. I d'això saben molt les dones que des de les novel·les victorianes ja van aprofundir en aquesta representació. I sense anar-nos en tan lluny en el temps, també podem trobar aquesta concepció en l'actualitat, simplement, com comentava abans Maria, amb gent que es veu obligada a compartir pis contra la seva voluntat amb gent que no coneix, o les famílies que viuen en una sola habitació en un pis compartit, o també per dones, sobretot, que es veuen obligades a conviure amb la persona que les maltracta perquè no tenen recursos econòmics per anar-se'n a un altre lloc, no? Sense anar-nos a casos tan extrems, podem pensar en viure en una casa que és incòmoda o massa menuda o sense massa llum perquè no et pots permetre una cosa millor econòmicament. Volem dir també que no estem fent així apologia de viure sols o viure sempre amb la parella, vull dir, viure amb gent que estimes, siguin amics, el que siga és meravellós, però sempre que tu ho decidisques, no? Sí. Que no t'hi veig obligat a fer. A vegades te veus obligat a viure en gent que no coneixes de res i jo he arribat a viure entre fantasmes. En el sentit de gent... De veritat? Jo sóc una persona que no és que sigui la persona més sociable del món, m'agrada molt estar a soles, però he viscut en gent que era una cosa extrema, de que t'enteraves de que estaven perquè senties que tiraven la cadena de vegada en quan, que s'obre una porta, que anava pel passadís, agafava la nevera, s'ho quedava al seu quarto... Clar, és que... I dius, en qui visc? Està, no està? No, quan lloguen els pisos per habitacions passa un poc això, no? Sí, o sigui... esta forma de cohabitar al segle XXI és escalofriante. Però bueno, tornant al tema que ens ocupa avui, nosaltres avui estem acomiadant-nos i no podem marxar sense tornar a dur a la conversa una vegada més a una de les nostres escriptores preferides de capçalera. Ens sentim un poc evangelitzadores de la seva veu i parlem, com no, de Carmelina Sánchez Cutillas, la poeta de València, molt vinculada en Altea, perquè entre ese feix de coses menudes de les que ella parlava hi havia molta reflexió sobre la casa. Si heu llegit el seu poemari Conjugació en primera persona, que és un llibre de l'any 1969, trobareu allà la Carmelina més realista,
la que estava més preocupada per la seva realitat social i també per la seva realitat com a dona que volia ser poeta, que volia escriure versos, que volia conèixer gent, que volia participar de la vida cultural de la seva ciutat, però s'havia de quedar a casa netejant i cuidant de les criatures. En un d'aquests versos diu: «Me vens l'home, la casa, l'home, i sempre estic aclaparada per les petites coses quotidianes». Una Carmelina que només trobava consol quan se feia de nit, gitava els seus fills, l'home dormia i entonces se podia tancar a llegir, se podia tancar a escriure al seu estudi, al seu Santa Santorum, acompanyada per una calavera que tenia allí que anomenava Guillem de Berguedà i que era com el seu confessor, a qui li confessava les seues penes, les seues tristors, que no eren poques. Per a ella, aquest espai domèstic se convertia entonces en un refugi, però tenia un límit molt clar a la seva projecció com a escriptora en valencià als anys 60, que ja eren com moltes barreres. Ella estava molt trista, vivia una existència molt trista, i això ho podem veure molt clarament si llegim algunes de les entrades del seu diari personal. Per exemple, al maig del 64 escrivia: «Estic trista, no es pot viure sense arrels. Al cap i a la fi, i jo visc completament desarrelada de tot i de tots. Em fa falta quelcom per a recolzar el meu esperit, però estic a soles. Solitud, malgrat que la vida, la gent, el treball, brolla i batega a l'entorn meu. Aquesta nit l'enyor m'ofega. Aquesta nit els records em fan sang». I aprofitem que a aquest últim programa han vingut moltes velles amigues per a convidar a Paqui Cano, que és la responsable de l'aula didàctica Carmelina Sánchez Cutillas d'Altea, per a que vingui un momentet i mos llisca un dels poemes més intensos, potser d'este llibre de conjugació en primera persona, que és Casolana. Un aplaudiment per a Paqui, per favor. Paqui sempre ha sigut un suport molt important per a gent random i potser és per ella i per la passió en què parla de Carmelina que mos ha convertit en els carmelitans que som nosaltres també. Paqui, ara vas a llegir-nos Casolana, així que quan vulguis. Des de la cuina m'arriba la remor dels plats, de les cassoles. M'arriba el cant suau de la dona que renta el peix sota l'aixeta abans de fer l'arròs. També m'arriba l'olor de les branques d'olivera que cremen a la llar i el cruixit de la porta del rebost. Ara estic al més clos de la casa, intente d'oblidar-me de tot i escriure versos sapientíssims, però de sobte veig les escates que embruten la roba de la dona que cantava per oblidar els plats, l'aixeta, els peixos. I aleshores comprenc que és impossible evadir-me del món on sóc immersa. Casolana, Carmelina Sánchez Cutillas. Gràcies, Paqui. Moltes gràcies. Si vols dir alguna cosa més. Res més. Bé, una llàstima que vos acomiadeu i moltes gràcies per haver sigut altaveu de la literatura i per haver tingut sempre Carmelina present, haver sigut tan fans d'ella. Ja sabeu que Altea, al Palau de les Fades del Carmelina, teniu les portes obertes com la té tot el públic i tot aquell que vulgui visitar-nos. Gràcies, moltes Paqui. gràcies. Ai, gràcies. Moltes gràcies. Bueno, mos ha fet un regal i tot, per si un dia ens trobem il·lustrat per Gemma Capdevila. Després, si voleu mirar-lo, podeu fer-ho. Bé, este poema que ha llegit Paqui Cano és el poema en el que podeu pensar quan estigueu en casa, que voleu ser creatives, escriure un texto majo per a penjar a Substack o el que siga, però només vos vinga a la ment la llista de la compra, quan trobareu un rato esta setmana per netejar la casa, i vos podeu consolar pensant que a les grans genes de la literatura això també les passava. Recordeu també que no és fàcil accedir als poemes de Carmelina Sánchez Cutillas, només estan en l'obra completa que edita fa uns anys la BL, però per a si tingui este llibre, que em va regalar Paqui també fa un temps, que si voleu com una aproximació més concreta a la seva obra, es diu Memòria i versos, és una edició que va compilar Joan Borja i que podeu trobar en l'editorial Aila, que va publicar-lo amb el suport de la Universitat d'Alacant i l'Ajuntament d'Altea. Sense abandonar la poesia, ni tampoc aquesta concepció de la casa com un espai de quotidianitat, a mi m'ha vingut al cap el poemari Casa plena de la gandiana Verònica Pérez Lloret, editat per Onada Edicions. I com estàvem, anava a dir estem en la Safor, però no estem en la Vall d'Albaida, però estem al costat, comarques centrals.
Bé, al llarg de les seues pàgines, l'autora explora... Moltes gràcies. Gràcies, Alexi, de la cerveseta. Al llarg de les seues pàgines, Verònica Pérez Lloret explora què se sent en entrar a viure a una casa nova, no? Com comences a viure en una casa on no havies viscut fins al moment, què suposa acostumar-se a l'espai, però també al lloc on es troba aquesta casa, no? Si és un barri nou o si és un altre poble, una altra ciutat, un paisatge diferent del qual estàs acostumat. Segur que totes i tots els que estem ací hem viscut aquesta sensació en algun moment de les nostres vides. I concretament parla de l'estranyesa que et pot acompanyar quan comences a viure en una casa on ja havien viscut persones abans que tu, és a dir, que tu no estrenes eixa casa. Jo crec que és una sensació prou coneguda, jo crec que a hores d'ara poca gent comença a viure en un lloc nou de trinca, a mi això em pareix com una utopia. Tots estem vivint en cases de protecció oficial del franquisme, ¿no? Al ritmo de unos inquilinos por año van pasando. Encara són de protecció oficial i per això... Bueno, I no s'han tocat des d'entonces, moltes d'elles. Però bé, jo sí que ho pensava, no? Quan vaig començar a viure on visc ara, ostres, i les persones que van viure així abans, quina vida portarien, què pensarien si veieren com me posa jo la casa ara... Jo a voltes les deixo missatges als que vindran després, saps? Ah, tu tens clar que vindrà algú després. Òbvia, si jo no estic és que vindrà algú i a vegades, si apartes el llit, en aquest trosset escric cosetes, en llapis, per a que qui arribi després sàpiga algo de qui va viure antes. Uf, jo tant no. Jo això preferís no pensar-ho. Ja tinc prou mal de panxa de pensar en els que vivien abans com va pensar en els que viuran després. Si no tinc cortines encara. Bé, aleshores, una pregunta sura al llarg del poemari de Verònica Pérez Lloret, que és què pensarien les persones que vivien abans dels inquilins actuals que som ara nosaltres, no? El jo poètic de Casa Plena pensa tant en aquestes persones que se li apareix el fantasma de l'habitant anterior, Lolita Ragà. Lluny, però de ser una presència que espanta, la figura del fantasma li serveix a l'autora per fer memòria d'altres temps en què aquella casa ja existia, però l'habitaven altres persones amb inquietuds i vides diferents i eren bàsicament filles d'altres dies. Aquest poemari m'ha fet pensar en altres històries de cases i fantasmes. La Casa Encantada és una figura literària molt popular, no?, des del segle XVIII, i a mi m'han vingut al cap especialment un relat i una novel·la que utilitzen aquest tòpic literari per fer denúncia social, encara que de maneres prou diferents. Un és La Casa Tomada de Julio Cortázar, que me'l va recomanar Núria. És un clàssic que segur que molts heu llegit. I si no l'heu llegit, es troba a internet, vull dir que... I després... Carcoma de Laila Martínez, que és un llibre que ha sigut prou popular en els últims anys. En les dues històries apareix retratada aquesta quotidianitat, no?, de què parlàvem, i d'una manera o una altra els habitants de les cases compaginen aquesta vida diària amb presències sobrenaturals, no?, que és el que et passava a tu amb els teus fantasmes, no? Jo era el fantasma dels altres, Lourdes. Clar, tots podem ser el fantasma d'algú, si mos ho proposem. Bé, en La Casa Tomada de Julio Cortázar, la història és la del narrador i la seva germana Irene, que ja de grans acaben vivint junts en una casa molt gran per a només dues persones. Al llarg del relat, Cortázar ens dibuixa una quotidianitat tranquil·la, plana, diríem que gris i avorrida, no? Parla de com es reparteixen les tasques de la neteja i totes aquestes coses. Però un dia escolten uns sorolls en una de les parts de la casa. Jo m'imagino la casa un poc com esta, que és supergran i té com... Sí, abans hem fet el recorregut i pots imaginar de... fantasmes. Sí, presències, espais que funcionen de manera autònoma, sí. Total, que senten sorolls... No volem desincentivar els futurs jogaters. No. Ara, quan passen la reforma, ja això ja està. El cas és que quan escolten estos sorolls decideixen com tancar els llocs on hi ha sorolls, no? I a poc acaben renunciant com a una part de la casa. No posen resistència, simplement diuen ui, estan ahí, tanquem, i així com quan amagues la brutícia sota l'estoreta, no? I dius, si està ahí, no està brut, està supernet, no? Doncs el mateix. I clar, un poc el que diu la crítica que representa tot això és que representa un sentiment d'indefensió davant del que és inevitable, no? Com que tampoc sabem què és allò que està prenent la casa, aquest sentiment s'intensifica, no? I encara que Cortázar diu que aquest relat veu d'un somni seu, així un poc psicoanalític,
Posteriorment, este conte s'ha llegit com una crítica a la passivitat de les classes mitjanes i altes argentines davant de les injustícies socials, no? Com que diuen, si no mire... Està molt ben escrit, clar, podeu llegir-lo. I és un relat que cadascú pot fer la lectura que vulgui i dur-se al seu terreno i interpretar-lo perquè té moltes interpretacions, sí. I, per últim, volia parlar en este blog de Carcoma, de Laila Martínez, que edita Amor de Madre. Librazo i supereditorial que, com a curiositat, només edita un llibre a l'any. Està superbé el llibre. La veritat és que em sap un poc malament no parlar amb més profunditat d'este llibre en este programa. No, perquè li l'he deixat a algú que el té en Madrid, aleshores. Però també és que no m'ha donat temps, perquè la vaga, el final de curs, la vida... ha sigut un programa que s'ha fet com s'ha pogut. Aleshores, bé, llegiu-vos-lo perquè està molt, molt guai, la veritat. En este llibre, Laila Martínez sí que té una voluntat de denúncia política de manera més evident que Cortázar, i és una història de narradores no fiables, sense intercala la veu narrativa de l'abuela i de la neta. La neta s'acaba de mudar a viure a casa abuela. La casa es descriu com un lloc llòbrec, fosc i poc acollidor, i les coses naturals amb què conviuen les dos protagonistes són fruit d'una violència política heretada. Com molta gent fa en la realitat, viure en una quotidianitat atravessada per violències. El que passa és que el que fa Laila Martínez és contar-ho a través dels fantasmes i les presències sobrenaturals, però és alguna cosa que ens passa a molts i a moltes, no? En Carcoma, la casa és un personatge més de la novel·la, però és una casa que no pot ser refugi. No vos conté més, perquè no m'ha donat temps a pensar-hi més, però sobretot per no condicionar-vos i perquè la llegiu. I si ens fixem en els tres exemples, els fantasmes formen part de la quotidianitat de la vida domèstica, però en cada història els autors i les autores els utilitzen per a parlar d'una cosa diferent. Tornant al poemari de Verónica Pérez Lloret, al final, el jo poètic, després d'un temps de viure a la casa nova, assumeix o s'adona del que implica viure en aquest lloc, no? És el moment que a totes i a tots ens ha passat en què contrastes com les expectatives que t'havies fet, no? De, sí, així posaré això, així posaré allò, no, o esta casa, sí, quan fas bon temps faré no sé què, i després fas el que pots. O també t'adones de què implica viure en aquest barri concret o en aquest poble, no? I vos volia llegir l'últim poema, que és molt curtet i m'agrada molt perquè, clar, ella és, no sé si és la seva experiència personal, però parla d'anar-se'n a viure a la Ribera, que això ja és un tema. De la Safor, clar, és que... aleshores, està tot el temps parlant de com és viure en una casa riberenca. I diu així, l'últim poema, que es diu Declaració final. És just ser honesta i dir que no sabia què comportava una casa cantonera. La llum amb dos costats, una llàntia amb dragonets i un fantasma dibuixat. Una casa riberenca vol dir carabasses als balcons i picaports al cel. Una casa riberenca vol dir camins de taronges i garces i mai seràs el primer habitant. Una casa riberenca vol dir pujar al pis de dalt si l'aigua alça 2 pams. Menudo final. És xulo, eh? Sí. Sí. Doncs vos recomanem molt també que llegiu el poemari Casa Plena i passem amb això a la casa com a espai de memòria, que en realitat té prou relació amb el que acabem de contar. Sí, perquè d'alguna manera la memòria de la gent que ha viscut antes en una casa se pot quedar impregnada de moltes maneres, no? En forma de fantasmes o en forma d'objectes, detalls, records. Abans que recorríem aquesta casa, per exemple, miràvem objectes que per nosaltres són objectes sin más, trastos inclús, però per a molts altres estan carregats de sentit i de significat. I quin moment més dur i quin moment més temut el de buidar una casa. Arrepetar els trastos, els records acumulats al llarg d'una vida, ficar-los en caixes, extirpar-los de l'espai en què van ser concebuts, del lloc on van ser viscuts. I és que les cases són aquest espai de la memòria per antonomàsia, no? On s'acumulen objectes que per tu són inútils però que pels que els han viscut estan plens de sentit. I aquestes caixes de sabates, plenes de postaletes, de fotografies. Però clar, què passa quan la persona que ha col·lectat tot això ja no està? Ha faltat, per exemple. Quina memòria queda continguda a les cases que se transmet als que venen darrere? A vegades el desenllaç més clàssic és cridar una quadrilla de drapaires i que buiden la casa. I a mi aquest gest fer desaparèixer bona part de tot allò que anomenem memòria. Són moltes les obres que des de la literatura han abordat este fet i un dels més clàssics, que no tinc per ací perquè era de la biblioteca,
és la novel·la gràfica de Paco Roca, que s'anomena justament La casa, que va editar Astiberri en 2015, ja ha passat més d'una dècada. I que van adaptar al cine. Sí, fa poc van fer una adaptació, no recordo de qui, però van adaptar-la al cine. I bé, Paco Roca poca presentació necessita, segur que molts i molts el coneixeu, és un dels dibuixants, dels autors de novel·la gràfica més coneguts i guardonats del País Valencià. I esta és una obra, potser la seva obra més autobiogràfica, perquè la va dibuixar després de la mort de son pare i de que naixerà el seu primer fill, i en ella ens conta una història que és la seua, la de 3 germans que s'ajunten després de la mort del pare per buidar la casa on el pare va viure els últims anys. Una casa que és la típica caseta de camp que se va construir el pare en les seves pròpies mans, que era un home d'aixòs que sabien fer de tot i que tota la vida no havien fet altra cosa que treballar i que damunt no sabien estar sequits en la cadira. Entonces, tot el dia estaven fent un arreglo, un apanyo, no sé què, l'hortet, el bancalet, tot. Un perxalet supercutre, però que feia l'efecte de que era com allí una cosa de tot. I se pare que representava la generació dels que van néixer en la postguerra, que van dedicar tota la vida a treballar en totes les feines que podien i que no volien pels seus fills el mateix destí que havien tingut ells, que relacionaven l'èxit en la vida amb tindre una caseta al camp, encara que la veritat és que al camp només anava a ell perquè la dona preferia la platja. Però bueno, una caseta que damunt els xiquets detestaven perquè en estiu, quan anaven, els tenia tot el dia esclavissats, treballant, fent faenes. I per a ells anar era sinònim d'avorriment, de treball, de cansament, de deixar enrere els amics de la ciutat i damunt ajudar al pare treballant de sol a sol en totes les feines que el pare s'inventava, que no sabia estar-se quieto. Per a ells era com la esclavitud. I sin embargo, quan se fan grans, el pare mor i ells tornen a la casa, tornen per arreglar-la, per veure si la poden vendre, doncs els 3 germans s'apropen a aquest espai des d'un punt de vista totalment diferent. Un d'ells, per exemple, en un moment està, després de treballar tot el dia, està tombat allà a la cadira, de nit, ja fa fresqueta, i diu: és que és la primera vez que estoy aquí tumbado sin hacer nada. I comencen a néixer en ells i se debat si entre vendre la casa tal com estava previst o quedar-se-la. I bé, Paco Roca, si l'heu llegit, sabeu que un dels punts forts que té és com utilitza els silencis. Silencis que en el còmic, en la novel·la gràfica, al final són una sèrie de dibuixos que te van portant sense necessitat de paraules, no? I les primeres pàgines de la casa són una mostra d'això, perquè ens mostra aquesta casa tancada. No és tan diferent a esta, perquè n'hi ha molts fruiters, com estos magraners que tenim, que s'estan fent vells, que passen les estacions, ningú cull el fruit, i ara tenen fulles, ara tenen el fruit, ara el fruit cau, ara cauen les fulles, i va passant el cicle i ningú les fa cas, i quan els fills arriben s'ho troben tot així, ple de fulles. Entonces, a mi esos silencis, Paco Roca, la veritat és que mos emociona. I de la mateixa premissa partix el poemari Casa Petjada, que seria en valencià Casa Tancada, de la gallega Luz Pichel, publicat originalment, gràcies, en 2006 i guardonat amb el Premi Oesquio de Poesia en gallec. Jo no sé gallec, però me l'he llegit, vull dir que Tot és possible. Podeu llegir-lo. Era la primera vegada que la poeta escrivia i publicava en gallec i fins al moment ho havia fet en castellà. He escoltat en alguna entrevista que deia que si no ho havia fet abans era perquè sentia que el gallec estàndard que s'havia fet durant les normes en els anys 80 li resultava molt aliè. Jo això m'ho miro un poc així com des de la distància i em fa dubtar perquè és una postura que així associaríem amb el blaverisme. Però desconec quina és la situació sociolingüística de Galícia i la seva personal. I jo crec que ja ho argumenta prou acuradament. No sé, jo m'aventuro a pensar que escriure sobre una qüestió tan íntima com el fet de tancar una casa on ja no viu ningú i abans hi vivien els teus pares requereix fer-ho en la teua llengua materna i crec que per això ella es va decidir a escriure en gallec i també perquè podríem pensar que la teua llengua també està a casa, no? Un poc quan estàs de viatge i escoltes algú, o quan estàs a València ciutat i escoltes algú parlar valencià i dius Estoy en mi casa. No? Sí? Vale, estic a València. No, que et sents així com més unit a esta gent. Bé, el cas és que el pare de la poeta, de Luz Pichel, mor i perquè la mare no visca sola a Alén, una aldea superxicoteta de Pontevedra, la poeta se l'emporta a viure amb ella a Madrid. Per tant, han de tancar la casa. I al llarg del poemari es descriuen els elements que conformen no només la casa, sinó també l'entorn rural i un temps concret. Hi ha un tipus de poemes que es repeteixen al llarg del llibre, que són els lletrerets, que l'autora posaria en determinades parts de la casa. Per exemple, letreiro para poñer alrededor do pozo. Perdoneu el gallec,
Llegint-los fa la sensació que són els cartellets que servirien com per etiquetar o per explicar quines coses hi ha en eixa casa tancada per si a algú se li ocorreguera tornar a entrar temps després, no? I que poguera entendre què hi havia allí. Tipus el que fas tu amb els teus posteriors inquilins. I serien els cartellets que evitarien l'oblit i que evitarien que el pas del temps matara el nom de les coses que habiten la casa. Bé, el cas és que anys després li proposen a Luz Pichel que traduïsca el poemari al castellà. I ella ho intenta traduir-lo ella mateixa i no li ix, així que li l'acaba encarregant a altres companyes traductores, però diu que ella pensa que no acaba de funcionar. I és en aquest moment on es llança a la piscina i decideix traduir el poemari al castrapo. Tu saps què és això de El castrapo? Ho sé perquè m'ho has contat, però no tenia ni idea. Jo tampoc, ho vaig escoltar en una entrevista d'ella i em va parecer superinteressant. El castrapo és el nom que rep el castellà que parlen els gallegoparlants de zones rurals. És a dir, un castellà que està plagat d'interferències del gallec constants, no només en el lèxic, sinó també en la prosòdia, en la fonètica, en la sintaxi. Jo pensant en alguna equivalència, sí, podríem pensar, no és exactament el mateix, però podríem pensar en el xurro, que és el castellà plagat d'interferències del valencià de les comarques com els serrans, no? O coses així que, per exemple, diuen grogo en lloc d'amarillo, o diuen cale per a fer les perífrasis verbals d'obligació. No cale que vayas, saps? Com... No seria exactament el mateix, perquè la relació entre les llengües és diferent, però perquè vos feu una idea. Diu l'autora que en una entrevista que ella defensa aquesta accepció del castrapo, no? El castellà plagat d'interferències del gallec, però que últimament s'utilitza per a referir-se directament al gallec, saps? Com una cosa despectiva. Sí, com una intenció clara de menysprear la llengua. Val a dir que la paraula castrapo no apareix reconeguda en el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola. No m'estranya. És bastant significatiu. No hi ha res. No sé, no hi ha res ahí. No trobareu res de bo. El cas és que per una qüestió de reivindicació política, de posar sobre el paper esta llengua o este dialecte, no sabria molt bé com dir-li, i mostrar que també serveix per a escriure poesia, però alhora també jo crec que per una qüestió íntima, no? El que dèiem abans. No t'ix parlar sobre coses tan íntimes en una llengua que no és la teua. En 2013 es publica Cativa en su lugar, la traducció de Casa Pechada, o podríem parlar directament de reescriptura. Hi ha molts canvis que van més enllà del trasllat lingüístic, elimina alguns poemes, n'allarga d'altres. Em sembla superinteressant, o sigui, això és cafè per als muy cafeteros, és a dir, a la gent que li agraden les llengües, la traducció i tot, és superinteressant, eh? Però és cafè per als muy cafeteros. Bueno, pues lo que t'agrada a tu. No, clar, jo he portat així. El que m'agradava a mi, efectivament. Perquè per això és el meu podcast, no? Claro, ja està. No cal que t'hi justifiquis. Bé, em sembla superinteressant com fa palpable en molts poemes el canvi de mirada que adopta ella sobre la casa tancada, perquè, clar, han passat més anys. Aleshores, per exemple, en la primera obra, que el títol és Subint a Figueira, o sigui, vaig pujar a la figuera, ella parla en primera persona del singular i en passat de com va pujar a una figuera abans de tancar del tot la casa, com va descriure totes les coses que ella veia des d'allà dalt, etc. No? Però en la següent versió ella diu subirà a la higuera, és a dir, en un futur en el passat, saps? I ho conta en tercera persona, no? O sigui, la traducció és una traducció reescrita per complet. És una reescriptura, sí. També en la reescriptura arrisca molt més en el trencament formal, en les imatges. Inclou, per exemple, notes al peu que formen part del poema, perquè ella deia, clar, hi haurà paraules que jo les posaré i la gent no les entendrà, però no les defineix com a tal ni les traduïx, sinó que també és part del poema. Això em pareix superinteressant. Ha fet una reescriptura en tota regla i ella ho reivindica com a tal. De fet, ella va escriure un article titulat que es deia que traducir no sea otra cosa que crear, on explica com va estar tot el procés de traduir Casa Pechada al castrapo. Jo crec que si hi ha gent que és profe de traducció o alumnat de traducció, això dona per a fer moltes coses, moltes classes i molts TFGs. Desde luego no podien talcar gent random sense tu dir esto es para TFG de traducció. Perquè crec que ho has dit 1000 vegades. Això. Jo no puc dirigir TFGs, si però... Si traducció no saben el TFG és perquè no mos escolten. Desde luego. Mos escolten, jo crec que profes i estudiants de traducció, no? Bé, he arribat a estos dos llibres perquè els han reeditat en La uña rota, en esta reedició superxula de 2025, i s'inclouen les dues obres amb anotacions introductòries de l'autora, un postfaci també de la poeta Maria Salgado. Està xulo perquè pots anar comparant els poemes a l'hora que els vas llegint, i això el que... Està en la primera part el poemari en gallec i la segona part
al contrari, la primera part és la reescriptura. Vale, la primera part en castrapo i després en gallec l'original. Sí. I tu pots anar a comparar i veure com no només canvien les lletres, les paraules, sinó el significat, tot. Sí. Jo desconec, ja vos he dit que jo no parlo gallec, em pareix no sé, em semblava interessant i complex d'abordar per la situació sociolingüística, però bueno, m'he apropat des de la curiositat. Ho dic per animar-vos, que si algú li tira enrere, que tampoc he dit això de cafè para muy cafeteros, però és una cosa... No vos facetemo... No, és un llibre fàcil d'endur-te a la platja, si voleu. Molt bé, escoltem una cançoneta i seguim. La petenera està mala i a la van a desnonar. La petenera està mala i a la van a desnonar. Tot l'amunt al seu portal, tot l'amunt al seu portal, tot l'amunt al seu portal, plantant cara als nacionals. Tot l'amunt al seu portal. Esteu escoltant La Petenera Hipoteca de Palmer, pot ser un dels grups de música que més ha sonat en el nostre programa, així que des d'ací gràcies a Aina i companyia per acompanyar-nos sempre musicalment al llarg d'estos anys, i pocs grups com Palmer per reflectir les problemàtiques socials del moment, en este cas la de l'habitatge, a la petenera que la van a desnonar a través dels nostres ritmes tradicionals, en este cas pues, una petenera. És a través de la seva música que entrem en l'últim bloc del programa, en este cas el que enllaça directament amb l'actual crisi. La crisi de l'habitatge. El passat 6 de juny, fa unes setmanes, van ser milers les persones que van eixir als carrers de les principals ciutats d'Espanya en una gran mobilització. Baix el lema "Acabem amb el negoci de l'habitatge". Així que abans de seguir, per favor, un fort aplaudiment per tots i totes elles. Una manifestació, he de dir, molt massiva a València, malgrat tot el cicle de mobilitzacions que portem amb la qüestió docent. Molt guai, la veritat, va ser molt, molt xulo. I esta gent són hereves d'aquelles que al 2011 ja van eixir al carrer baix un lema que era premonitori, que era "no vas a tener una casa en tu puta vida". Ja han passat 15 anys, han canviat moltes coses, però estem al mateix puesto. Les dificultats per accedir a una casa digna són enormes. Així que no podem acabar l'últim capítol del Gen Random sense parlar d'este tema, i ho farem a través d'una de les autores que per mi han esdevingut fetitxes els últims temps i que per desgràcia m'haguera encantat acabar amb un episodi monogràfic d'ella, però ara vos diré qui és. Però és el teu moment. És mi moment. Puc acabar parlant d'ella. Les teves pàgines de guió parlant de Conchalos. Si no ho digues encara. És una autora única que des de l'Espanya dels anys 60 escrivia sobre temes que molt poca gent abordava en aquests moments i que llegit actualment mos trobem que són de rabiosa autoritat. Em referís, com ha dit Lourdes, gràcies per l'espoiler, a Concha Alós. No sé si les persones més machos de la sala la coneixen, vos la recordeu, vos sona d'algo, però esta senyora va guanyar 2 Premis Planeta, encara que li van treure uno, i ningú no se'n recorda d'ella. D'acord? I enguany hauríem de celebrar el centenari del seu naixement, perquè fa 100 anys que va néixer. I dic s'hauria en condicional perquè més enllà d'algun post, d'alguna institució estatal, poca cosa més se n'ha fet. No sé si és per dona, perquè escrivia temes incòmodes, perquè publicava en editorials comercials o per un itinerari nòmada que la va dur a viure en molts llocs, perquè ja va néixer en València, va viure en Castelló de la Plana, la guerra la va dur a Lorca, després va anar a Palma, després va acabar en Barcelona i al final no eres de cap de lloc i en cap de lloc te recorden. Potser és perquè sent d'ací no va escriure en València i aleshores les institucions d'ací no la reivindiquen i sent d'ací i no sent de Madrid o de, saps, les institucions d'allà tampoc la reivindiquen. Sí, perquè siga, pues està oblidaeta, que quan va morir-se va haver de pagar-li Maria del Mar Bonet la sepultura perquè no tenia ni on caure's morta. Així que cal destacar els esforços que una xicoteta editorial, que es diu La Navaja Suïssa, està fent ara per reeditar la seva obra, que estava descatalogada. I avui vaig a parlar de Los Enanos,
que és una obra en la que va guanyar el primer Premi Planeta en l'any 62, però que per temes de drets editorials o no sé què li van acabar traent, encara que 2 anys després el tornaria a guanyar amb Les Hogueres. Li van llevar el premi? Li van llevar el premi, sí, perquè segur que l'havia venut els drets ja a una editorial, però que no l'editava perquè era un tema molt polèmic, i quan va guanyar el premi, aquells van dir que tenim els drets, i se va quedar un poc com en el limbo, li van retirar, bueno, històries. La qüestió, per què vos vull parlar avui de Los Enanos? En ella, Concha Alós mos trasllada a una pensió de la Barcelona dels anys 60, d'acord, de principis dels 60. Són els anys que en Espanya començava allò que se dia el desarrollismo, però que encara estava molt viva la postguerra i la misèria de la postguerra. I és el que ella retrata, fa un retrat de la misèria d'aquesta època a través d'un panorama humà, és una novel·la molt coral, on en cada habitació d'aquesta pensió viu una gent amb una història més tremenda que l'anterior, però tots ells caracteritzats per una cosa en comú, que és que ningú no té casa, i per això han de viure en una pensió. Llavors n'hi ha de tot, n'hi ha des de la persona que ha abandonat el poble fugint de la misèria i el seu plan per a fer-ho és trobar un home que tingui una casa. Hi ha altres 2 personatges, Cleo i Alfredo, que vivien en Tànger i el Marroc s'independitza en el 54, crec que és, i han de tornar a Espanya i el que tenien allà ho van perdre, entonces se troben així en una mà davant de terra aèria. Hi ha Maria, que és de Mallorca, que ha hagut de fugir del seu poble per un escàndol sexual, del que ja vos enterareu, i escriu en un quadern les pàgines de les seues vivències, que potser és un trassumpte de Concha Alós perquè alguna cosa així li va passar. N'hi ha un marroquí que és bossejador, l'han dut enganyat a Espanya per lluitar i que el va portar a guanyar diners però és un fracassat i el seu promotor l'ha abandonat i malviu en la pensió. Bueno, n'hi ha molts temes que, com dic, és tot misèries, però n'hi ha molts temes com el racisme, l'homosexualitat, que jo crec que poques dones parlen en l'Espanya dels anys 60 que Concha Alós aborda amb molta valentia i molta crudesa en esta novel·la. I tots aquests personatges viuen en una pensió que està regida per una ama sense escrúpols, que és Eloïsa, que Eloïsa és l'arquetip de l'ama àvara, que les retalla els subministros, que no les deixa encendre la bombilla per no gastar llum, que no les dona carbó per la calefacció i que encara fa més gran la seva misèria. Com dic, en tot aquest conjunt humà hi ha un desig que destaca per damunt de tots, que és trobar una casa i deixar enrere la pensió. Però en la Barcelona d'aixòs anys 60 no és fàcil, igual que no és fàcil ara. És a dir, han passat molts anys, però el problema és el mateix. Parlant d'una parella d'estos que han anat del poble, han deixat el poble enrere i s'han instal·lat en la ciutat buscant un futur millor, buscant progressar, diu: todos los domingos la señora Lola se coge del brazo de su marido y se van los dos, limpios y endomingados, a buscar casa. Es como un deporte. Ya lo practican con alegría, con completo desinterés, con una lejana esperanza de encontrar algún día un piso, como algunos consiguen una herencia o una copa de plata en los Juegos Olímpicos. I esta gent representa molt bé aquest ideal, no? Arriben a Barcelona des del seu poble natal i bueno, quan arriben van a una habitació rellogada que compartien sense finestres amb una altra parella i un albañil, és a dir, 2 parelles i un albañil vivint en una d'això sense finestres, però és que el jornal que cobraven donava el just per pagar-se això. I ara estan contents, entre cometes, perquè en la pensió que viuen tenen una habitació per a soles i poden dormir junts i estimar-se en la intimitat. I cada diumenge, com he dit, visiten a la gent del seu poble, que també va instal·lar-se abans que és a Barcelona, i els pregunten si saben d'alguna habitació. I somien algun dia amb tindre una casa, no cal que siga massa gran, una casa amb ràdio i amb nevera. Qui sap si inclús amb televisió. Bueno. I a vegades, la cosa és que ell a vegades, i això està molt vinculat amb el que parlem avui, de viure al poble, ell a vegades somia en el seu poble. I somia que se li apareix el fantasma de son pare i li diu que en el poble les cases se cauen perquè ja no viu ningú. I són cases molt grans i tenen corrals, que per què no se torna? Però ell pensa, tornar al poble? Tornar al poble y la dona le diu, ¿no comprendes que seríamos el hazmerreír de la gente? Dirían, el par de tontos, todos los que se han ido antes que ellos han cogido buenos empleos y para la fiesta mayor vienen y dan envidia. ¿Y estos qué? ¿Qué tan importancia se daban y han vuelto con el rabo entre las piernas? I ara tot el món està tornant al poble. O sigui que passa molt, no? Que a València molt poca gent es queda perquè no s'ho pot permetre, saps? Sí, i per això dic que és una persona de rabiosa actualitat i que el drama és diferent, però no és tan diferent.
I el retrat que Alòs fa de la ciutat és d'un espai molt dur. La Barcelona dels anys 60 que retrata és molt dur. Hi ha, per exemple, una dona que és Sabina, que és una dona que se prostituís per poder pagar-se una pensió i qui sap si trobar un home que li pague una casa, que parlant de la ciutat diu: la ciudad es como aquellos dragones que leamos en los cuentos, un monstruo de muchas cabezas, con muchos dientes. El otro día estuve obsesionada con una imagen. Por la mañana, al ir al trabajo en la estación de metro, junto a las escaleras automáticas había un hombre joven, acurrucado, durmiendo. Alguno que se pasó la noche al raso y se metió por la mañana allí para quitarse el frío, hasta que se diera cuenta un guardia. Es triste no tener casa. Yo añoro todo lo que la casa significa. Una ventana, una cama, y dentro el pan, las frutas, los hijos. Una se cansa de rodar de un lado para otro. Llega un momento en que solo deseas estar recogida entre cuatro paredes y ser la dueña de tu casa. I esta xica pues, té aquesta esperança, se prostituís, patís perquè la roben, la enganyen, la deixen per ahí tirada, té històries esgarrifoses, però abans que tornar a la misèria que va deixar enrere el seu poble, ella segueix lluitant entre la misèria a la que cada dia la condemna a la ciutat, sempre amb l'esperança de progressar. I aquest progrés, per ella, té la forma de quatre parets pròpies. Un poc continuant amb Barcelona i agafant un poc aquesta idea que dibuixa la Sabina, què passa quan no tens casa? No parle de tindre una casa en propietat, sinó de tindre un lloc al qual anomenar llar. La Fundació Arrels diu que no tenir una llar significa haver de dormir en el carrer o en un alberg, viure en una barraca o en un pis massificat, viure en institucions temporals com la presó o l'hospital, o patir violència de gènere i haver de viure en un refugi per a dones. A València, les estimacions situen prop de 3.500 persones en situació d'exclusió residencial extrema. Concretament, dormint al ras o en recursos d'allotjament, en l'últim cens es van comptabilitzar 754 persones, de les quals 352 dormen directament al carrer i 402 en centres d'atenció. Jo també es percep això, No sé, a mi sí que em fa la sensació que en els últims anys veig molta més gent que viu al carrer que dorm al carrer. La filòsofa catalana Marina Garcés aborda aquesta qüestió al capítol Jo no tinc casa del llibre Males companyies, editat per Galàxia Gutenberg. Originalment va ser un text que va acompanyar la projecció de la pel·lícula Perros callejeros i al llarg de les 4 pàgines del capítol, una veu narrativa en primera persona poètica i punyent, em va sorprendre com el to poètic que la filòsofa utilitza, interpel·la directament als lectors mentre narra i descriu les implicacions de no tindre casa i viure en la Barcelona del segle XXI, que si la dels anys 60 era complicada, la del segle XXI no es queda enrere. La filòsofa catalana aconsegueix fer-nos reflexionar sobre unes quantes coses que segurament mai no ens hauríem plantejat des de, i cite textualment, la nostra fràgil ficció de seguretat que ens construïm en tancar la porta de casa nostra. També carrega contra la idea esta del civisme basada en la neutralitat dels carrers, això de fer com si amagar la gent que viu fora, que viu al carrer, com si no passarà res. I citaré un trosset que diu: jo no tinc casa, soc sacrificat, la meva llavor no donarà fruit al jardí que he plantat per tu. El que hi neixi serà maleït. Les males herbes han de ser arrancades, esterilitzades, erradicades. Netejar els carrers és la tasca comuna de policies, polítics, paramilitars, patriarques, capellans, mediadors i animadors culturals. Diu Barcelona que no hi ha espai per a mi, ni per a tu, ni per al nostre dormitori sota una volta d'on pengen totes les galàxies de l'univers. Diu Barcelona que sóc un delinqüent, un problema per a la ciutat, per als seus ciutadans, per a la seva seguretat. Dirà un dia a Barcelona que sóc part de l'incivisme que fa invivibles els seus carrers, part de la ronya que embruta els aparadors de la ciutat empresa, un índex a les estadístiques del seu fracàs, a les esquerdes del seu model. Aquesta ciutat està construïda sobre molt de dolor. Els seus fonaments s'enfonsen sobre milers de vides arraconades, silenciades darrere dels fins i púdics murs de les seves cases. Amagar el teu dolor perquè Barcelona és guapa i vol somriure al món. Tot aquest cinisme, sí. Marina Garcés assenyala la hipocresia de la vida urbana contemporània que presumís d'uns valors que és evident que no té, Jo crec que en el relat ens posa davant un espillet perquè ens fa veure com ens relacionem amb les persones que no tenen casa, és a dir, no ens relacionem. Com vivim d'esquenes a una realitat que considerem del tot aliena i que rebutgem amb menyspreu. I acabe amb esta cita.
Qui ets tu, ciutadà, que em mires amb cara d'espant i de retret des dels vidres immaculats del teu cotxe? Quin esports desperto en la teva comoditat de cotonet i de nit sense batilles? Llegeixes amb preocupació les notícies del món sencer. Guerres, fraus, dones assassinades, malalties contagioses, catàstrofes naturals, polítics corruptes, caigudes de la borsa, atentats, musulmans de barbes llargues i paraules feridores, pasteres i vides il·legals. Tanca la porta de casa teva i construïs la teva fràgil ficció de seguretat. La sopa és al foc i els llençols fan bona olor. És que no te ho mereixes després d'una llarga jornada dedicada a la feina inútil i a la submissió? Els teus diners, guanyats amb entrega, et donen dret al repòs i a l'oblit, per unes hores. De mi no només temps el lladre, temps veure com s'enfonsa la lògica implacable que sustenta el teu refugi, treballar tot el dia per deixar el món enrere, treballar tot el dia per poder pensar que els problemes sempre són dels altres, treballar tot el dia per existir i donar gràcies a la vida, amb un sospir avergonyit. És veritat que a vegades una tendència molt habitual des de fa ja bastant de temps és pensar només de portes de ta casa cap endins, oblidant de tot el que queda a fora, com si no tingués res a veure amb tu i oblidant que vius en comunitat. Clar, moltes vegades també passa això com que la gent que té assegurada la casa, no, encara subjeu aquesta idea de si no t'estàs podent pagar el lloguer és perquè no t'has esforçat prou per tindre una faena bona que et permeta pagar-te el lloguer, hauràs fet alguna cosa malament si no tens casa, no? O sigui, sempre com aquesta idea de la meritocràcia que encara sura. Sí. I encara, no vull entrar en guerres generacionals, però crec que a generacions com les dels nostres pares els sorprèn que encara passen aquestes coses. Ui, però se n'ha anat a viure a aquest poble? I dic, bueno, sí, se n'ha anat a viure a on ha pogut viure, no? Perquè al final nosaltres no estem vivint on volem, sinó on podem. Sí, i aquest individualisme també és una cosa, sobretot de les ciutats, però cada volta més supura més als pobles com un atacadoli que es va extenent i a vegades la gent se'n va a viure a un pot, que és un poble, però ho fa també portant enrere aquesta motxilla, aquesta manera de conviure individualista i no aportant a lo que s'ha fet sempre als pobles, que és viure de manera més comuna, més en comú. I anant a comprar al Mercadona de la ciutat més gran que tens al costat, no compren... La ciutat és el poble és un dormitori al final de la ciutat, en molts casos. Sí. Bé, anem ja ficant el fil a l'agulla a la part final del programa i un altre del llibre dels que vos vull parlar, no el tinc així tampoc, me perdonareu, és un llibre que he citat fa poc, que potser coneixeu, que és Oxígeno, l'última obra de Marta Jiménez Serrano, una autora que potser coneixeu perquè els darrers anys ha publicat diversos llibres que han tingut certa acollida, Los nombres propios, No todo el mundo, con Sexto Piso, i ara ha tret amb Alfaguara Oxígeno, que és una altra perspectiva del drama de l'habitatge. És una obra que podem catalogar com a narrativa de no ficció perquè ella ens explica com a causa d'una negligència, perquè no va ser un accident sinó una negligència de la seva casera, que és una rendista que viu a Califòrnia, on se dedica a vendre experiències espanyoles, Spanish Lifestyle, una cosa terrible, supercoenta, pues a causa d'una negligència d'esta casera, ella i la seva parella quasi moren intoxicats a sa casa. Perquè feia anys que la caldera estava en mal estat, així constava en l'última revisió més de 5 anys abans de que ells arribaren a alquilar aquest pis, un pis on damunt pensaven instal·lar-se una llarga temporada després d'anys de periples immobiliaris. La casera no sabia de res de la caldera, ningú no havia fet res, s'havia limitat en dir-los per telèfon quan van signar el contracte que ella lo único que quería era no hacerse cargo de nada. I per ese no fer res, quasi moren 2 persones. Com a mínim va ser honesta, no? Sí, ella és una persona que viu en Califòrnia i vol guanyar diners sense fer res perquè té un pis en Madrid, que alquila. Bé. I segurament en té més d'un. Segurament en tinga més d'un. Bé, és una persona que damunt va d'aquest estil de yo vendo España por el mundo. Vendo experiencias españolas, ¿no? Y com reflexiona Marta Jiménez Serrano en Oxígeno, diu que és molt estrany el sentit de pàtria de persones com aquesta arrendatària que se dediquen a vendre pel món la espanyolíssima experiència de ficar-te unes espardenyes, de menjar una tomata fresca, però tens un enganxe il·legal a la caldera de gas d'una casa que te proporciona més de 1.000 euros al mes per no fer res. Diu Jiménez Serrano en el llibre que la patria es un concepto que se nos escapa, pero hay algo que ciertamente no es, y es una noción estética. La patria es responsabilidad con tu comunidad. Me pregunto cómo es posible estar tan orgulloso de lo propio cuando no se cuida lo propio. Me pregunto qué significa quedarse solo con lo bonito de lo propio y no atender a lo importante.
però és que damunt l'autora insisteix molt que si fos una novel·la, el que ella està escrivint, si fos ficció, és que l'arrendatària seria com una paròdia de mala malíssima, seria un personatge terrible perquè no té matisos, és mala i punto. No té ni un matís que puga fer més complex el personatge. És una persona repugnant a la que només li queda l'esperança de que algun dia li arribi la novel·la a les seues mans i la llisca. Parlant d'esta situació i dels traumes posteriors que va patir l'autora, perquè tu estàs a punt de morir en ta casa per una intoxicació d'una caldera i te queden traumes. I parlant sobre què necessitaria jo per a poder superar això. Diu, una casa. Per a poder superar això que m'ha passat necessitaria una casa, però no tinc una casa. No tinc una casa. Necessito una vida estable que no tinc. 4 parets en les que poder clavar uns quadres al teu gust, penjar quadres a les parets, tindre una mascota, convocar amistats, obrir una botella de vi, soprar al voltant d'una taula sense preocupacions. Diu Marta Jiménez Serrano que volia poder fer tot això, però que és raro anomenar casa a un lloc on el contracte diu que no pots ni penjar un quadre. Diu, pasaremos 2 años y medio viviendo entre paredes blancas o entre paredes con pósters pegados sin hacer agujeros como un adolescente en el cuarto de casa de sus padres, con el mismo regusto amargo de que la casa es nuestra, pero no del todo. Solo que ahora pagamos 1.050 euros por la desposesión. Bé, esta negligència amb el monòxid de carboni, com he dit que sí li costa la vida a Marta Jiménez Serrano, a la seva parella, que és el també escriptor Juan Gómez Bárcena, i al seu gato, Canapé, que també estava allí, i diuen que van tornar després de passar dies hospitalitzats a casa i se van trobar que allò pareixia Pompeia. És a dir, tot estava tal qual ho havien deixat, el sopar a taula, perquè s'havien anat. Vam quasi morir i les bombers els van traure en l'opuesto. I per davant quedava això, un trauma, la possibilitat d'emprendre accions legals, la mudança, totes les gestions que havien de fer, la propietària se negava a pagar-los la mudança perquè deia que ningú no els obligava a anar-se'n de casa després del que havia passat. En fi, i diem pues, això, que per fer tot això, aquestes accions, aquesta possibilitat de denúncia, tot això que és superdesgastant, sense una casa, com van a fer-lo? Diu, necesitábamos un sofá con la forma de nuestros cuerpos grabada en los cojines, una serie, un té. Necesitábamos saber automáticamente dónde estaban guardados los cereales, no pensar a la hora de coger una toalla limpia, encender la luz del baño con los ojos cerrados. Y acaba dient, hace falta una casa para salir al mundo, porque si no, no hay de dónde salir ni a dónde volver. I per acabar ja del tot, l'últim llibre de què avui parlarem és Un metre quadrat, de Llucia Ramis, editat en català per Anagrama i en castellà per Libros de l'Asteroide. Ha guanyat el 4 premi de llibres de no ficció de Libros de l'Asteroide. Llucia Ramis és periodista i escriptora, va néixer a Mallorca en 1977, el 2018 va guanyar el Premi Anagrama per la seva novel·la Les possessions, i potser també la coneixereu pel seu cameo en la sèrie Mai neva ciutat, on es presenta com una autora d'estes que busquen escriptors fantasma i és com una persona detestable. Si heu vist aquesta sèrie, si no l'heu vist, mireu-la perquè és una sèrie boníssima que està en IB3, la televisió de les Illes Balears, és una sèrie on ella s'interpreta a si mateixa però com a escriptora repugnante perquè contracta la periodista perquè l'escriga les seues novel·les, com si fos una negra ahí escrivint. I jo pensava que era una persona horrible i que estava cancel·lada perquè se m'havia mesclat el personatge i quan va treure el llibre dic, ui, però esta no estava... Però, bueno, m'havia quedat com... En fi, Un metre quadrat és un llibre que està a mig camí entre l'assaig, les memòries, la crònica periodística. L'autora parteix de la pregunta, què queda de nosaltres en els llocs, a les ciutats, a les cases on vivim? I per respondre-la, decideix recórrer totes les cases en què ha viscut des que va arribar a Barcelona des de Mallorca en l'any 95 per a estudiar periodisme. Vos guanya o què? És que volia contar-les, però se'n va fer bola. Però són moltes cases. Però moltes cases, vaig dir, bueno, moltes cases. Jo crec que està entre tu i jo o com tu o més. Però aquesta persona té molts més anys que nosaltres. Sí, però no parla de tota la seva vida, saps? Parla des dels 18 anys. El cas és que les recorre físicament i mental, és a dir, les visita. I en 2 ocasions descobreix que coneix a les persones que hi viuen, que ella també diu, un poc paregut al que diu Marta Jiménez Serrano, que diu, si això fora ficció la gent no s'ho creuria, que jo conec les persones. O sigui, com que arriba a una casa, toca la porta i li diu, perdona, està l'amo de la casa, i diu, no, però li passa el teu telèfon i li escrius. I li escriu una persona de qui ella tenia el contacte guardat, saps? El cas és que les visita
i el que fa és contextualitzar el moment en què ella va començar a viure en eixa casa i també un poc el moment en què van ser construïdes eixes cases, perquè, clar, també són pisos vells, etc. Cada part del llibre comença amb els anys en què va viure, l'adreça del pis, el barri, els metres quadrats de la casa i quan pagava per viure, que això també és un poc com que dius, ostres, pagava només això per un pis en l'Eixample, des dels 90 fins ara. Ens situa també en el seu context personal i també moltes vegades parla, com us he dit abans, del context en què es va construir el pis, perquè, clar, ja podeu imaginar que ella tampoc ha viscut en una casa de nova construcció. Parla del miracle espanyol, de la societat de propietaris, del boom turístic, la cultura del pelotazo, la crisi de la rajola, la societat d'inversors, l'angoixa per una provisionalitat que s'eternitza i una precarietat assimilada que en realitat no és només d'ara. De fet, un dels moments més durs del llibre és quan parla de la crisi del 2008, perquè ella la va patir en primera persona i al final el que fa Ramis és compartir amb nosaltres una història personal que, dotada de context, és la nostra història col·lectiva recent. L'autora explica que la intenció de l'assaig no és donar les claus per arreglar allò que ara mateix sembla irresoluble, sinó reflectir la complexitat del problema i mostrar com s'han arribat a concebre les cases no ja com un lloc on viure i aixoplugar-se, sinó com un producte financer. I ho aconsegueix sobradament, perquè a través del relat de les experiències, com per exemple el que implica fer no sé quantes mudances en pocs anys, o de la descripció dels pisos i els barris, del retrat que fa de Barcelona i en alguns moments també de Mallorca, entenem i posem paraules a l'angoixa que ens travessa per no tindre un lloc on ser. Com ella mateixa explica, no es tracta d'arrelar-se quan les arrels poden canviar de cossiol i de balcó, ni tampoc es tracta de prometre's un sí vull fins que la mort ens separi, ni de crear una família amb 2 fills, jardí i ca. Poder viure indefinidament qualque cosa amb qualcú o en un lloc sense compte enrere, sobre uns fonaments basats en les persones i el tu a tu. Poder dir-ne casa. És això tan bàsic, tan vital i avui tan difícil en això tan bàsic, tan vital i avui tan difícil consisteix l'estabilitat, damunt la qual es construeix tot. Li hem volgut preguntar a l'autora si després de fer tot aquest recorregut per la seva memòria personal, però també del context històric recent de l'Estat, ha canviat la seva percepció en la qüestió de l'habitatge d'alguna manera i ens ha respost el següent. Després de fer aquest recorregut per tots els pisos en què he viscut i aquesta investigació literària sobre com hem arribat fins on hem arribat, d'una banda he constatat que la gentrificació no té pietat i no té límits, ara mateix ningú li posa límits a la gentrificació, i d'altra banda he vist que les realitats són molt diferents per les persones que tenen una propietat i les persones que no en tenen cap. Encara que visquin a la mateixa ciutat o a la mateixa illa, viuen en mons completament diferents. Dins la mateixa franja salarial, una persona que hagi de dedicar el 40, el 50, el 60% dels seus ingressos a l'habitatge sempre tindrà aquesta preocupació que condicionarà tots els aspectes de la seva vida, perquè des del moment que signes un contracte de 3 o 5 anys, comença un compte enrere que fa que et vagis angoixant a mesura que s'acosta el venciment del contracte, perquè si et pugen molt el preu del lloguer o directament no te'l renoven, no només perds la casa on vius, sinó que també perds el veïnat, el carrer, el barri, la ciutat, i per tant costa establir vincles i li poses data de caducitat a tot el que t'envolta, perquè no saps si podràs continuar allà. Les cases van perdent la seva funció de llar, es desarticula el teixit social de les ciutats, que ja no estan pensades per al resident, sinó per al consumidor de pas, per aquell que vendrà, gastarà i se n'anirà, circularà. Hi ha un procés de deshumanització en què tot esdevé producte. I això es reforça a través d'un llenguatge que fa que mirem amb recel els que tenen encara menys que nosaltres i passen a ser sospitosos, una amenaça, rivals, competidors, qualcú de qui hem de protegir-nos i no qualcú a qui podem ajudar i que ens pot ajudar. Al final, el resultat d'això és que no coneixem el nostre propi veí, es trenca aquest teixit social, s'afebleix, i perdem el govern, la capacitat de decidir sobre els llocs que habitam. Mentre que les ciutats i les cases ja no són refugi, sinó maneres de fer diners, uns diners que estan cada vegada més concentrats, hi ha una concentració de la riquesa i això provoca que cadascú miri per si mateix i se salvi a si mateix. I si com a societat formàvem part de la memòria del lloc on vivíem, ara les ciutats són cada cop més amnèsiques. Moltes gràcies, Llucia, per l'àudio. Pensem que en realitat aquest llibre podria cabre en qualsevol de les parts de les quals avui hem parlat, perquè al final, a més de tractar la problemàtica de l'habitatge com a tema central, sí que parla de la seva quotidianitat, relata moltes anècdotes dels pisos on ella ha viscut,
també com és el lloc on vius, com el condiciona, però també parlava de la memòria. És un llibre que vos recomanem molt, és molt fàcil de llegir, crec que és molt acurat pel que fa a la recerca i la veritat és que crec que fa una cosa molt important, que és personalitzar este drama de l'habitatge, no? Que moltes vegades, si tens la papeleta solucionada, simplement escoltes com l'àudio, o sigui, la notícia en la ràdio que diuen los precios no paran de... Però no, com que si no el dotes d'eixa perspectiva personal, potser no hi acabes d'empatitzar. I ja està. Ja quasi està. Ens falta despedir-nos i Ara ens acomiadem de tots i totes vosaltres. Va, un poquet de musiqueta per la despedida. Gent Random va néixer a la primavera del 2021 com un joc al menjador del pis compartit de Quim de Benimaclet. L'única pretensió que hi havia darrere d'aquesta gens original idea postpandèmica era passar-nos-ho bé. Ens divertíem guionitzant converses sobre coses que havíem llegit, parlant-li a un micro o trastejant amb l'Audacity. Al cap de pocs mesos, en descobrir que la part tècnica no era el nostre fort, vam canviar d'escenari i ens mudarem als estudis de Ràdio Godella, on Jordi Coll ens va rebre des del principi amb els braços oberts. No va passar massa temps quan vam començar a acudir a diversos llocs d'arreu dels països catalans en què ens volgueren acollir per deixar-nos parlar de lectures i de vida. Gràcies a totes les persones que heu considerat que era prou interessant allò que havíem de dir per convidar-nos als vostres llocs a dir la nostra. Gent Random va començar com un xoc. I el que ha vingut després ha sigut tan inesperat com meravellós. Hem guanyat algun premi, conèixer en carn i ossos gent que ja admiràvem i descobrir-ne d'altra que ens ha meravellat. Descobrir que ens escolta més gent que les nostres mares. Rebre missatges preciosos. L'esperit juganer, però, no mos ha abandonat mai. Sempre ens hem divertit fent Gent Random. Perquè si haguera estat d'altra manera, no hauria tingut sentit fer-ne 6 temporades. Hem après infinitat de coses. Hem après a escriure guions, a muntar saraos com este, a tirar-li morro i enviar missatges a gent admirada demanant-los àudios o convidant-los i la majoria de vegades amb un sí com a resposta. Hem après que l'autogestió és esgotadora, però també preciosa. I sobretot, hem après a llegir i a mirar el món d'altres maneres. I això és una cosa que ja no mos abandonarà mai. Sempre hem dit que Gent Random és un projecte col·lectiu perquè aquestes 6 temporades s'han sostingut gràcies a moltíssima gent que no està ara en aquesta taula. La llista és infinita, però no podem anar-nos-en sense anomenar-ne unes quantes. En primer lloc, gràcies a Empar Puerto, ideòloga principal d'aquesta aventura, que avui no ens ha pogut acompanyar. Estan els seus pares, en substitució a ells. Gràcies també a Jordi Coll, tècnic de Ràdio Godella, que ens va obrir les portes des del primer dia i ens ha acollit durant 5 anys. Gràcies també a Mar i a Jordi de la repartidora per acollir-nos tantes vegades i deixar que la llibreria fora també casa nostra. A Miguel Alemany, que ens va fer de tècnic en innumerables directes i en situacions fins i tot extremes. A Carles Pasqual, que li va agafar el relleu també en això de les situacions extremes. A Neus Chillida, que ens ha encartellat tots els programes de les últimes temporades. A Núria Bartual, per dissenyar el nostre flamant logo. Gràcies també a Núria i a Mar, que tantes voltes han escoltat els guions dels programes abans fins i tot que foren gravats. I sobretot, gràcies infinites a les nostres amigues i amics, familiars, amants, parelles, que ens heu seguit arreu, que no vos n'heu perdut ni una. Si heu vist els directes tan plens és perquè tenim molta gent que ens vol molt i que s'apunta a un bombardeig. Acabem amb el cor ple, satisfetes i orgulloses de la faena ben feta. Es n'anem contentes perquè sempre hem fet el que hem volgut, des de l'autogestió, des de la ràdio pública municipal, i ho hem fet a més en valencià, que és una llengua que serveix per moltes coses. Per estimar, per maleir, per aprendre, per plorar i també per a parlar de llibres, de cultura i de pensament. Gent Random ha sigut una cosa preciosa, un tresoret que portem ben endins i que ja forma part de nosaltres per sempre. I esperem que d'una manera o d'altra també sigui part de vosaltres. De les pares
sí que és casa. Sona Esta casa sí que és casa de Faixa amb Josep Aparicio Apa, un cant de batre que ens permet donar tancament a este programa. No volíem acabar sense donar-li les gràcies a molta gent que l'ha fet possible. En primer lloc a Marc Fuster i a tot el CDR de la Safor per l'organització i per haver-hi participat. També a Maria Martínez del Sindicat de Llogateres de València. A Marta Ferrer, que ens ha enviat l'àudio, directora d'este documental Les Cases Buides, que podreu veure la setmana que ve en este mateix puesto. A Carles Pasqual, per estar als comandaments de la nau. A Contratemps per tot el material, a Júlia, a Palmer i a Faixa per cedir-nos les cançons i que Spotify no ens tombe el programa. A Neus Chillida per fer sempre els cartells. I a tots i totes vosaltres per vindre a acompanyar-nos esta vesprada. I moltes gràcies. Adeu.